La doctora Amparo García, sóc metge nuclear al Servei de Medicina Nuclear de l'Hospital de la Vall d'Hebró i en aquestes jornades tècniques sobre salut mental us parlaré una mica per sobre de lo que oferim als que fem imatge molecular a les malalties mentals. Bàsicament, amb neuroimatge tenim dos tipus d'exploracions. Unes que són estructurals o anatòmiques, com poden ser el TAC i la ressonància, on bàsicament el que veiem és això, l'estructura dels òrgans i l'anatomia, en aquest cas, del cervell. I després tenim les exploracions funcionals, que són les que fem a medicina nuclear, que són la tomografia per emissió de fotons únics, el que coneixem per l'SPECT, o la tomografia per emissió de positrons, que és el que coneguem per PET. No és del tot això cert, perquè en realitat la ressonància a vegades pot aportar una mica d'informació funcional i nosaltres, amb l'espai i amb el PET, encara que bàsicament som funcionals, també en podem aportar una mica d'informació anatòmica, encara que la nostra resolució espacial no és tan bona com la que té el TAC o la ressonància. El cas és que amb les proves d'imatge molecular podem proporcionar una informació molt important i detallada sobre tots els processos metabòlics que esdevenen, en aquest cas, en el cervell. Per tant, aportem una visió funcional i fisiopatològica a la informació que ens donen les exploracions que són anatòmiques, no? Com la ressonància i el TAC. Per tant, nosaltres donem informació de la perfusió del cervell, en aquest cas, del seu metabolisme i, per tant, en definitiva, de l'activitat de les neurones de les diferents parts del cervell. Nosaltres, per tant, amb les nostres tècniques, tant amb l'SPECT cerebral com amb el PET cerebral, podem veure com és el metabolisme del cervell en condicions normals. També podem saber com es comporta la neurona a les diferents àrees del cervell davant de certs estimulacions i, el que avui ens toca més, com és la distribució de l'activitat neuronal en diverses patologies, com veurem més endavant. Per tant, amb les nostres tècniques d'imatge molecular, per una banda, podem comprendre molt millor totes les relacions que hi ha entre les àrees cerebrals, perquè al cervell, com sabeu, tenim moltes connexions intercerebrals. Això en condicions normals o en condicions patològiques. I a part, potser el més important és que podem localitzar en quines àrees en concret existeix un dany neuronal segons quina sigui la malaltia. I per tant, també podem ajudar i de fet estem ajudant a desenvolupar diferents estratègies terapèutiques que puguin fer-se servir per a aquestes malalties mentals. Com veureu més endavant, no parlaré de totes, però hi ha moltes malalties mentals en les que podem donar informació, informació fisiopatològica, informació metabòlica, sobretot les primeres, les malalties neurodegeneratives, com pot ser l'Alzheimer i el Parkinson, que són les dues malalties neurodegeneratives més freqüents, però també en moltes altres patologies, fins i tot trastorns psiquiàtrics i, com veurem al final de tot, addiccions a drogues i alcohol. Bé, només una mica de record històric. Nosaltres ja vam poder començar a donar informació sobre localització i metabolisme cerebral ja als anys 40. Vale? Amb unes tècniques llavors molt rudimentàries, però ja que començaven a donar certa informació que no hi havia cap altra prova d'imatge que pogués donar en aquell moment. Els anys 60 per la medicina nuclear van ser molt importants perquè és quan es va descobrir el tecneci. El tecneci, pels que no ho sabeu, és l'isòtop per excel·lència que fem servir els metges nuclears per fer gammagrafies i aquest isòtop és ideal per les seves característiques d'energia, per la seva mida mitja, per poder obtenir imatges de qualsevol part de l'òrgan. Segons amb què, ja ho veurem més endavant, marquem aquest tecneci, doncs podrem estudiar diferents òrgans, el ronyó, el fetge, la tiroides o en aquest cas el cervell. Per tant,
el descobriment del tecneci a l'any 63 doncs va ser molt important per nosaltres. I, per exemple, en aquest article del 74 podem veure un estudi on podem veure com és la perfusió cerebral amb aquest radioisòtop en concret. Què passa? Que als anys 70 va sorgir la tomografia de transmissió, el que coneixem per TAC, una mica més tard va sorgir la ressonància. Aquestes proves que he dit al començament, que són bàsicament estructurals i anatòmiques, i clar, tenien molta més resolució que les nostres. En aquell moment nosaltres només podíem fer servir imatges planars, bidimensionals, amb la qual cosa sí, gravàvem informació metabòlica, però poca cosa més. I per tant vam estar uns anys que podíem aportar gairebé poc a el que és la neuroimatge. Però per sort, als començaments dels 80 van començar a tenir gamma-càmeres que podien rotar al voltant del pacient i, per tant, obtenir tomografies. I als anys 90 va sorgir el PET, la tomografia per emissió de positrons. Per tant, vam poder començar a complementar la informació anatòmica que dona les tècniques com el TAC i la ressonància amb la nostra informació metabòlica. Bé, no vull ser molt pesada amb qüestions físiques, però com a metge nuclear alguna cosa he de dir. Aquí només us presento a l'espectre de radiacions. Com veieu, les dues radiacions que tenen més longitud d'ona són els rajos X i els rajos gamma. Els rajos X és el que es fa servir al TAC, els rajos gamma és el que fem servir als nuclears per al diagnòstic per imatge. Aquestes dues radiacions, què tenen d'especial? Que són ionitzants. Són radiacions que són capaces d'arrencar electrons de l'àtom. Quina diferència hi ha? Doncs que els rajos X provenen de l'escorça de l'àtom, mentre que nosaltres, els rajos gamma, provenen del nucli de l'àtom. I és per això, precisament, que la nostra especialitat es diu medicina nuclear, no? Perquè fem servir, en diagnòstic, fem servir rajos gamma que procedeixen del nucli de l'àtom. També fem servir rajos beta i rajos alfa, que també venen del nucli, però en aquest cas només serveixen per fer teràpia, no per fer diagnòstic per la imatge. Bé, què ens caracteritza als metges nuclears, a la medicina nuclear, o sigui, a la imatge funcional i metabòlica respecte a la radiologia? Doncs que en el nostre cas és una condició imprescindible que hem d'administrar un radiofàrmac al pacient. El que he dit abans, no? Hem d'administrar un radiofàrmac que, segons quin sigui, ens permetrà estudiar la funció, el metabolisme de diferents òrgans, en aquest cas del cervell. O sigui, si nosaltres no administrem aquest fàrmac, quan poséssim el pacient sota les nostres càmeres no veuríem res, perquè en el nostre cas no és com a la radiologia, que són els equips els que emeten la radiació, sinó que en el nostre cas són els pacients els que els hem administrat aquest radiofàrmac, els que emetran la radiació i, per tant, els nostres equips són simplement detectors d'aquesta radiació que prové del pacient. Un apunt només físic, tenim dos tipus diferents de radiofàrmacs. Al final, el que detectem sempre són rajos gamma, però els radiofàrmacs que fem servir poden emetre directament fotons, rajos gamma, o poden emetre positrons. Quan la nostra emissió és de fotons, de rajos gamma, quan el nucli inestable vol passar estable, quan es vol equilibrar, doncs emet la radiació. I aquesta radiació és un únic fotó en cada desintegració, un fotó únic que, segons quin sigui el radiofàrmac, doncs serà de diferent energia. I això és amb el que fem el SPECT, la tomografia per emissió de fotó únic. En canvi, els radiofàrmacs, que són emissors de positrons, els positrons són una partícula que gairebé és la contrària, diguéssim, de l'electró. En quan es troba un electró, s'aniquilen i llavors surten dos fotons, dues radiacions gamma. Per tant, l'adquisició en aquest tipus de radiofàrmacs és per coincidència. Detectem a la vegada dos fotons, no com aquí en l'ESPET, que només detectem un fotó cada vegada. Doncs bé, amb aquests emissors de positrons és amb el que fem el PET, que el PET és això, la tomografia per emissió de positrons. Aquí us presento simplement una gamma càmera amb la que fem ESPECT cerebral i aquí us presento un tomògraf PET amb el que fem PET cerebral. Abans de parlar de lo que veiem, de la informació que podem donar a les diferents malalties mentals, doncs jo crec que convé recordar una mica o dir-vos, si no ho sabeu, com és el nostre cervell normal.
Això són estudis ESPEC, són estudis de perfusió i de metabolisme cerebral. El primer que us volia dir és que el nostre cervell, quan naixem, no s'assembla en res al cervell de l'adult. És un cervell molt immadur. Quan acabem de néixer, els neonats, tenim un còrtex cerebral molt inactiu. De fet, l'actiu, que aquí seria el que es veuen amb colors que nosaltres diem calents, que són més vermells, els nadons només tenen activat el que és el còrtex que es diu sensorimotor. Però tenen moltes àrees que estan molt inactives. A mesura que anem creixent, el nostre cervell va madurant, se van activant diferents àrees, el metabolisme de diferents lòbuls corticals va augmentant i això no s'acaba de completar fins que no tenim 2 anys. Imagineu-vos, en els 2 primers anys estem fent un procés continu de maduració cerebral. I no és fins als 2 anys que ja tenim un cervell més o menys semblant al de l'adult. D'acord? Llavors aquí podeu veure doncs, aquesta maduració i aquesta activació progressiva de diferents lòbuls corticals cerebrals. Però això igual passa quan envellim. Quan envellim és al revés. Quan nosaltres a vegades diem que els iaios són com nens, doncs no estem dient cap mentida, perquè realment el nostre cervell ja als 40 anys comença a envellir-se, comença a tenir àrees que comencen a desactivar-se, a tenir de forma normal i fisiològica menys metabolisme. Això passa i a mesura que passa el temps anem perdent més activitat fins que als 80 anys tenim un cervell que metabòlicament és bastant semblant al que havíem vist en el nadó. Per tant, podem dir que tenim com una mena de cicle, no? De vida del nostre cervell i de la nostra activitat metabòlica. Tot el que acabo d'ensenyar són imatges d'ESPEC cerebral, d'aquesta emissió de fotó únic, i aquí tindríem un exemple del que veiem amb el PET. Amb el PET fem servir diferents radiofàrmacs que emeten positrons, en aquest cas la FDG, que és la fluor desoxiglucosa, que precisament ens ensenya el metabolisme de la glucosa que presenta el cervell, que és molt alt. Per tant, el normal en aquest cas és veure molta activitat al cervell. Aquí tenim, per exemple, un exemple de com veuríem una imatge en PET, en PET amb FDG, d'un cervell normal, on veiem tot el que és el còrtex i, en canvi, les zones subcorticals, amb aquest tipus de traçador, les veiem més fredes, més blavoses o verdes, fins i tot. Això són zones poc actives, mentre que el còrtex són zones molt actives. Bé, una altra cosa que també ens ha ajudat a comprendre el que després veiem a les malalties mentals és que nosaltres podem fer ESPEC cerebral després de fer segons quin tipus d'estimulacions i veure exactament quines parts del nostre còrtex cerebral s'activen. Per exemple, aquí teniu exemples d'un radiofàrmac que ens està ensenyant quines parts del nostre cervell estan activades quan, per exemple, parlem, o quan sentim música, o quan fem les dues coses a la vegada. Quan nosaltres fem aquesta prova, els ESPEC cerebrals o els PET cerebrals, convé que el pacient estigui sense estímuls ni sonors ni visuals, precisament per això, perquè en condicions basals volem que no hi hagi cap zona del cervell que estigui activada. Perquè sabem que quan s'activen segons quines zones, amb segons quins estímuls, doncs podríem tenir zones que captessin més, que ens podrien donar origen a errors. No? I això per què és així? Perquè nosaltres, quan administrem el radiofàrmac, per exemple, amb l'ESPEC fem servir sobretot aquests dos, l'HMPAU i l'ECD. Quan nosaltres administrem el radiofàrmac, aquest immediatament va al cervell, passa la barrera hematoencefàlica i se'ns fixa a les nostres neurones. Què passa? Que encara que nosaltres fem la imatge al cap de minuts o fins i tot d'hores, la imatge que estem veient és precisament la imatge de com era l'activitat cerebral en el moment que hem injectat. Per tant, si en el moment que hem injectat el pacient estava escrivint, quan fem l'ESPEC podrem veure quines àrees del nostre còrtex cerebral s'estimulen quan escrivim, o quan fem una divisió, una multiplicació, un càlcul matemàtic, o fins i tot quan ens fan acupuntura i ens provoquen un dolor, o quan juguem a escacs, o quan, per exemple, posem un vídeo eròtic o li fem llegir una revista porno. O sigui que segons quin sigui l'estímul, amb les nostres proves d'imatge molecular podem veure quines són concretament les àrees del cervell que s'activen. D'acord? Això que ens ha permès al llarg dels anys veure
cada una de les nostres parts del còrtex cerebral, de la substància gris, doncs, en quines funcions s'intervenen. Per exemple, el còrtex frontal intervé en el control d'impulsos, en l'empatia, en la visió. La gent, per exemple, que està molt desinhibida és perquè potser té patologia al frontal. O els lòbuls temporals doncs, intervenen en el llenguatge, en la memòria i en la lectura. O els parietals en el processament espacial. O sigui, cada una de les parts del nostre còrtex intervé en una sèrie de funcions. I això, entre altres coses, ho podem saber gràcies a les imatges moleculars i metabòliques que donem a medicina nuclear. I això també ens ha permès veure que determinats patrons de conducta s'associen a determinats patrons de captació, bé d'hipercaptació o bé d'hipocaptació. Per tant, doncs, per exemple, una persona que tingui un trastorn mental que li produeixi un patró compulsiu, doncs veurem que tindrà un augment de l'activitat, en concret del que es diu el cingle anterior del còrtex. O, per exemple, una persona molt impulsiva, molt desinhibida, el que deia abans, doncs veurem que tindrà una baixa activitat del que és l'escorça frontal, l'escorça més anterior del cervell. O sigui que això ens permet saber, en diferents malalties mentals que es caracteritzen per una sèrie de patrons conductuals, quines són les àrees que s'acostumen a alterar en el seu metabolisme. I passem, per tant, ja a parlar de quina és la informació que podem donar amb la imatge molecular en les diferents malalties mentals que poden existir. Segons quina sigui la malaltia, es pot manifestar tant per absències de captació dels nostres radiofàrmacs o per hipocaptacions o al revés, per hipercaptacions, com veurem, per exemple, en el cas de l'epilèpsia. Llavors, tant si és amb espec cerebral com si és amb PET cerebral, amb els diferents radiofàrmacs que tenim, que tampoc ara us diré, són molts, us diré quins són els més importants, doncs podrem estudiar aquestes distribucions, aquests patrons que ens ajuden a fer diagnòstics i ajudar a comprendre molt millor el que són les malalties mentals. Començaré parlant de les demències. Les demències són potser, dintre de les malalties neurodegeneratives, les més freqüents de causes de trastorn mental. Tenim tres que són les més importants, la malaltia d'Alzheimer, la demència frontotemporal i la demència de cossos de Lewy. Anem a començar per la demència d'Alzheimer. La demència és una paraula que vol dir simplement privat de la ment. I sabem que la demència, i sobretot l'Alzheimer, que s'ha considerat com l'epidèmia del segle XXI, realment és un trastorn cognitiu que pot arribar a ser greu i que pot tenir moltes repercussions personals, familiars i socials. Evidentment, el diagnòstic de certesa d'una malaltia d'Alzheimer es fa amb necròpsia, es fa una vegada el pacient s'ha mort i se li fa una biòpsia del cervell. No? Però nosaltres, amb els nostres aspects i PETs cerebrals, podem dir si un patró és normal o si té un patró, per exemple, aquest patró característic. Veieu, les parts vermelles són les parts normals, diguéssim, les que tenen un metabolisme normal cortical cerebral, i en canvi les parts més blavoses són les que tenen alteració metabòlica. Doncs en el cas de l'Alzheimer és molt típic tenir aquesta hipoactivitat, aquesta hipoperfusió o hipometabolisme de les àrees temporoparietals posteriors. Per tant, quan veiem això, encara que no és un diagnòstic de certesa com pot ser una necròpsia, podem dir que és un patró molt característic de la malaltia d'Alzheimer. Una pinzellada de la malaltia d'Alzheimer. Sabeu que una de cada 10 persones de més de 65 anys acabaran tenint una malaltia d'Alzheimer. Penseu que cada 3 segons es diagnostica un nou cas en el món, que és una malaltia que pot durar entre 7 i 15 anys i que, per tant, com he dit abans, pot tenir repercussions molt importants en la persona en si que té la malaltia, però també molt en la família i en la societat en general. Que penseu que Espanya és el tercer país del món amb més prevalència de malaltia d'Alzheimer i que el cost per pacient és d'uns 32.000 euros a l'any. O sigui que és una malaltia que realment té una repercussió molt important a la nostra societat. És una malaltia que, sobretot, es caracteritza per una pèrdua de memòria lentament progressiva i això és per una neurodegeneració. És una malaltia neurodegenerativa. Se sap encara molt poc de l'Alzheimer, no és encara una malaltia que es pugui curar ni tan sols es pot prevenir,
però sí que se sap molt de la seva fisiopatologia, del per què esdevé la malaltia d'Alzheimer. I bàsicament és perquè hi ha un dipòsit, per una banda, d'una cosa que es diuen plaques d'amiloide i per una altra d'unes proteïnes, en concret de la proteïna tau. En el còrtex normal cerebral no tenim aquestes substàncies depositades, mentre que en la malaltia de l'Alzheimer sí. I precisament són aquests dipòsits els que fan que es desenvolupi la malaltia. És amb el que comença. Si la malaltia d'Alzheimer comença amb aquests dipòsits d'amiloide que potser poden precedir en anys a que es manifesti amb símptomes. Però és amb el que comença. Després ja es degenera la neurona. Però al començament l'únic que veiem són dipòsits de placa d'amiloide. L'Alzheimer representa més del 60% de les demències d'origen cortical, o sigui de neurodegeneració del còrtex cerebral, i per això són tan importants. I tant amb l'ESPEC cerebral com amb el PET cerebral, que ens donen la mateixa informació quan el que volem estudiar és el còrtex, doncs podem veure fases incipients on només veiem aquest hipometabolisme d'una zona potser unilateral d'aquest còrtex temporoparietal posterior, però que a mesura que avança la malaltia es van afectant més àrees dels lòbuls corticals fins que al final, amb un estadi molt avançat de la malaltia, és quasi tot el còrtex el que presenta un hipometabolisme, una hipofunció. Mireu, aquí per exemple tenim el cas d'una imatge d'un individu normal amb ESPEC cerebral. Aquesta seria la necròpsia de com és un cervell d'un individu normal. En canvi, en aquest cas, veiem el patró típic de l'Alzheimer amb aquesta hipoperfusió temporoparietal posterior, diguéssim, tot comença per la part de darrere del cervell, i com és un cervell d'un pacient que s'ha mort amb aquesta malaltia. Però com us he dit, no només podem estudiar, com hem vist amb aquestes imatges, com és la funció i el metabolisme del còrtex, de la substància gris del nostre cervell, sinó que també, i en aquest cas ja només és en PET, no tenim radiofàrmacs d'ESPET que mirin això, podem veure aquest origen primari de la malaltia, que són els dipòsits de placa d'amiloide. Tenim una sèrie de proves de PET que amb un radiofàrmac que precisament es van a fixar amb aquestes plaques d'amiloide, ens permeten estudiar si el pacient és normal, és a dir, no tenim aquestes plaques en el còrtex, fixeu-vos aquí, veiem una activitat, però és una activitat subcortical. Lo normal és no tenir plaques d'amiloide en el còrtex. En canvi, a la malaltia d'Alzheimer, tenim tot el còrtex que ens pot captar en més o menys medida. Tenir aquest patró és molt característic de la malaltia d'Alzheimer. Poden haver-hi més malalties que provoquin dipòsits de plaques d'amiloide, però el que és segur és que si a un pacient que té un deteriorament cognitiu li fem aquest PET i veiem això, si no veiem plaques d'amiloide en el còrtex cerebral, podem dir que segur que no té un Alzheimer. Tindrà una demència o una malaltia neurodegenerativa d'una altra causa. Però si el PET amb amiloide no ens mostra aquestes plaques d'amiloide, és que no té un Alzheimer. Aquí ho podem veure en tridimensional, un dipòsit normal d'aquest amiloide en la subcortical, però no amb el còrtex, com ho podem veure amb un malalt amb Alzheimer. I aquí el mateix, un tall transversal del que seria un pacient normal, on veiem l'activitat subcortical, però no el còrtex, com ho veiem en aquest cas, que és el típic imatge d'un Alzheimer molt avançat. Aquí tenim, tenim diferents radiofàrmacs, tots, com veieu, són marcats amb 18 fluor, en aquest cas, i són diferents maneres de veure aquestes plaques d'amiloide en pacients que tinguin la malaltia. I aquí el mateix podem veure, no només que hi hagin aquestes plaques d'amiloide, sinó si afecten a pocs o a molts territoris. Evidentment, quan més avançada està la malaltia, més captació tenim en aquestes plaques d'amiloide. Bé, us presento la segona demència en freqüència de les malalties neurodegeneratives d'origen cortical, que és una demència que es diu de cossos de Lewy, perquè en aquest cas un senyor que es deia Lewy en el seu moment va descobrir que se dipositaven unes substàncies que va anomenar cossos de Lewy. Aquesta és una malaltia, la segona en freqüència, representa el 15-20% de les demències corticals
i té un patró molt característic. A part de tenir aquesta hipoperfusió temporoparietal que té l'Alzheimer, també té una hipoperfusió en el lòbulo occipital. Fa una imatge típicament... Ui. Una imatge típicament amb patró de ferradura. Com a data curiosa, si heu llegit el Quijote del Miguel de Cervantes i veieu com són les característiques que el Cervantes ens diu de l'Alonso Quijano, doncs totes les seves, els seus símptomes, el més típic, el que tothom coneixem, són les al·lucinacions aquestes visuals que es pensava que els molinos de viento eren gegants, doncs precisament són símptomes que representen aquesta malaltia, la demència de cossos de Lewy. I la tercera demència més freqüent cortical és aquesta altra, la frontotemporal, que és al revés que l'Alzheimer. No comença per darrere, sinó que comença per davant. Veieu que hi ha una hipoperfusió dels lòbuls frontals bilaterals. Bé, no només tenim les demències com a malalties neurodegeneratives, sinó que tenim altres malalties, com per exemple el que es diuen els síndromes parkinsonians. La malaltia de Parkinson és la més habitual, però també tenim altres malalties que es comporten com si fos un parkinsonisme. Si veieu aquestes imatges, no s'assemblen en res a les que hem vist abans. Abans el que estàvem estudiant era el metabolisme del còrtex, de l'escorça cerebral, de la substància gris. En canvi, amb aquestes malalties, com la malaltia de Parkinson, que també són neurodegeneratives, el que veiem és una alteració de la integritat, en concret d'una part molt concreta del cervell, que són el que es diuen els nuclis de la base. És el que es diu el sistema dopaminèrgic. Que això no és còrtex, sinó que és al revés, és substància subcortical. Fixeu-vos, el normal és veure aquests nuclis de la base, que bé, bàsicament són el caudado i el putamen, aquesta part rodoneta es diu caudat i aquesta part de darrere que té forma com de coma és el putamen. Lo normal és veure'ls així. En canvi, amb una malaltia de Parkinson, on hi ha pocs receptors de dopamina en el que és la sinapsis neuronal, que és el que comunica a les neurones dintre del nostre cervell, fixeu-vos com els caudados es veuen molt poc actius en relació amb el que és normal i aquí els putamens és que ni es veuen. Això és molt típic del Parkinson. Això simplement és perquè veiéssiu com és aquest sistema dopaminèrgic. Té moltes estructures dintre del cervell, però bàsicament són aquestes dues, el caudat i el putamen. I tot això és perquè aquest radiofàrmac que nosaltres administrem en el pacient, com que s'assembla molt a la dopamina, doncs va precisament a aquests receptors que tenim a la sinapsis i que en aquestes malalties com el Parkinson estan amb una pèrdua de la seva integritat. O sigui, hi ha menys receptors de dopamina en aquestes malalties tipus Parkinson. Tenim molts radiofàrmacs, tant aquests són, per exemple, d'espec cerebral, tenim també de PET, com la F-DOPA, però tots es comporten igual, tots van aquests receptors en les sinapsis, que com us he dit són les connexions que tenim entre les neurones. Com a l'Alzheimer, evidentment, el diagnòstic de certesa sempre és per biòpsia, no? Per necròpsia. Però amb els nostres patrons doncs podem estar segurs de si un pacient que té, per exemple, una tremolor, és simplement una tremolor típica de la persona gran o és una tremolor perquè tens una malaltia de Parkinson. Si tu fas un aspecte d'aquest tipus i veus això, que tens una integritat d'aquests nuclis de la base i els veus molt bé, doncs pots estar segur que no té una malaltia de Parkinson. En canvi, si veus això, doncs és una malaltia de Parkinson segurament molt avançada. Perquè penseu que la malaltia de Parkinson, que és com la segona malaltia neurodegenerativa, en aquest cas no és d'origen cortical, però sí és d'origen cerebral, clar, fins que es diagnostica moltes vegades pot passar molt de temps. Quan hi ha la tríada clàssica de símptomes de gent que té moviments molt lents, amb molta tremolor de repòs i amb molta rigidesa, doncs poden passar molts anys fins que realment es diagnostica. En canvi, amb les nostres proves podem fer diagnòstics molt abans de que es presentin els símptomes o de que aquests símptomes siguin molt evidents. Això és una altra de les coses que ens diferencien de les tècniques d'imatge anatòmica o morfològica, perquè sempre les alteracions funcionals, les alteracions moleculars, les alteracions del metabolisme, en aquest cas del sistema cerebral, de les neurones, sempre precedeixen al dany estructural, al dany realment anatòmic que es pot veure amb un TAC
o amb una ressonància. I bueno, aquí teniu diferents radiofàrmacs que podem fer servir. El típic del PET és la F-DOPA i el típic de l'ESPET és l'ioflupan o DATSCAN. I el que veiem doncs, és això, un patró de normalitat que ens descarta, en aquest cas, la malaltia de Parkinson, o un patró com aquest, amb una hipocaptació, que ens està demostrant que hi ha molt poc receptor de dopamina i, per tant, que aquest sistema dopaminèrgic, la seva integritat està molt alterada. Hi ha altres malalties, com les atròfies multisistèmiques, la paràlisi supranuclear progressiva, bé, malalties més rares, que es comporten com si fos un Parkinson, però que en realitat no ho són. Llavors, bueno, no m'entendré, però els metges nuclears, segons diferents radiofàrmacs i segons diferents patrons de captació, doncs podem més o menys orientar de quin tipus de malaltia realment té el pacient. Si realment té un Parkinson o té símptomes de Parkinson, doncs, per exemple, perquè està prenent un cert medicament. Tot això és una informació molt important que poden donar les nostres tècniques d'imatge molecular. I també, igual passava amb les demències, segons diferents patrons de captació, doncs podem dir si ens sembla que té una malaltia, una demència tipus Alzheimer, o a vegades són demències que no són per causes neurodegeneratives. A vegades les demències poden ser vasculars, perquè hi ha microinfarts que es produeixen per accidents vasculocerebrals. Per tant, la imatge molecular, en tot el que és malaltia neurodegenerativa, ens pot donar molta informació. Altres malalties mentals, doncs per exemple l'epilèpsia. A l'epilèpsia és al revés. A l'epilèpsia, els focus que provoquen les crisis d'epilèpsia, generalment, si podem administrar el radiofàrmac just quan el pacient té la crisi, fixeu-vos, aquí el que veiem és al revés, un hipermetabolisme, una hipercaptació, una hiperactivació d'aquesta zona en concret, doncs en aquest cas del lòbul parietal, per exemple. En el cas de l'epilèpsia, clar, no sempre podem administrar el radiofàrmac quan el pacient té la crisi. Quan fem proves, tant d'ESPET com de PET, amb pacients en períodes intercrisis, que es diu interictal, el que veiem és al revés, que aquestes zones que quan provoquen la crisi estan molt hiperactives, en condicions normals, quan el pacient no té la crisi, estan, diguéssim, com adormides i, per tant, també ens presenten una hipocaptació, un hipometabolisme. I fins i tot podem fer fusió, això ho fem molt en imatge. Penseu que les imatges anatòmiques i les funcionals, les moleculars, es complementen. I a vegades podem fer fusió d'imatges i localitzar perfectament. I per exemple, en aquest cas, doncs, no sé, ajudar el cirurgià a saber què podria operar per curar aquest pacient de la seva epilèpsia. Molt bé, aquí us he posat abans tot un munt, aquí hi ha una llista, però poden haver-hi més malalties en les que la imatge molecular pot ser útil. Les més importants són les neurodegeneratives, l'Alzheimer, el Parkinson i l'epilèpsia, però fixeu-vos que hi ha moltes més. Hi ha algunes, com els tumors cerebrals, que ni mencionaré, perquè en això és molt més important la imatge anatòmica, la del TAC, la de la ressonància, però sí que us parlaré de moltes malalties mentals que són d'origen psiquiàtric, o a l'última part d'addicions a droga i alcohol. Simplement uns exemples, perquè veieu, per exemple, l'esquizofrènia. L'esquizofrènia, que és una psicosi, doncs tant amb els estudis d'ESPET com amb els estudis de PET hem vist que el que tenen característicament és una disminució del metabolisme del còrtex prefrontal. Aquí veiem, per exemple, un cas d'ESPET normal i de 4 pacients esquizofrènics. On poden arribar a tenir, quan són ja molt crònics, alteració de qualsevol part del còrtex cerebral, però principalment és una disminució d'aquest metabolisme del còrtex prefrontal, de la part, diguéssim, de davant del cervell. En canvi, en malalties com, per exemple, els TOCs, els trastorns obsessius compulsius, aquestes persones que han de comprovar-ho tot, aviam si ho han fet, doncs aquí al revés. Igual que en l'esquizofrènia veiem una hipoperfusió, un hipometabolisme, eren zones més blavoses, més fredes, aquí al revés, aquí ho veiem, un augment del metabolisme prefrontal, que és molt característic d'aquesta malaltia mental en concret. Altres malalties mentals de nens i d'adolescents, per exemple, el trastorn del dèficit d'atenció i hiperactivitat. Doncs en aquest cas, podem tenir alteracions de les dues coses, tant del còrtex, com hem vist a les demències, com dels ganglis de la base, com hem vist al Parkinson.
I en pacients amb aquest trastorn de dèficit d'atenció, doncs podem veure que tenen nivells baixos de dopamina en aquests nuclis de la base i que a part poden tenir hipoperfusió de diferents zones del còrtex cerebral, sobretot dels lòbuls temporals cerebrals. Més malalties, per exemple, l'autisme. L'autisme dels nens també s'ha vist que hi ha una afectació important d'aquest metabolisme i d'aquesta perfusió del còrtex del cervell. Poden afectar-se moltes àrees, però sobretot les àrees medials del còrtex temporal o fins i tot la perfusió del cervell. L'anorèxia mateix, encara que no us ho sembli, als pacients anorèxics poden haver-hi alteracions focals o difuses del metabolisme cerebral, que després es pot recuperar, però que mentre dura l'anorèxia poden tenir després repercussions a l'hora de trastorns de conducta o de símptomes. I per últim, ja per acabar, parlaré una mica perquè veieu quina és la repercussió que poden tenir certes addicions en el nostre metabolisme cerebral, tant a consums crònics com fins i tot administracions agudes d'una d'aquestes drogues. Aquesta és una diapositiva molt típica on es veu, aquí al mig tenim un cervell, això són imatges d'ESPEC cerebral però ja reconstruïdes de forma tridimensional. Aquest seria un cervell normal vist per damunt, aquest seria vist per sota. En canvi, fixeu-vos, un adult relativament jove, 38 anys, que porta 17 anys consumint molt d'alcohol, mireu com té el cervell. O un jove de 24 anys, després de 2 anys d'un freqüent ús de cocaïna. Mireu com té el cervell. Això és que el metabolisme el té molt alterat. O aquest altre, de 28 anys, 8 anys prenent metadona. Mireu com té el cervell. O un jove de només 16 anys, però que porta 2 anys fumant porros, fumant marihuana, com també té, no tant, però també té alteració del metabolisme cerebral. Exemples més concrets. Per exemple, en l'alcohol. Tampoc cal ser un alcohòlic important. Amb un alcoholisme moderat ja podem veure alteracions lleus o moderades, però alteracions del nostre metabolisme del nostre còrtex cerebral, de la nostra matèria gris. Aquí tenim casos, per exemple, això, de la marihuana. Un noi de 18 anys que cada dia fumi un porro, doncs pot tenir alteracions. Clar, quan és molt crònic, cada vegada s'alteren més àrees del cervell. Però quan no és tan crònic, tot comença per, s'ha comprovat, per una disminució del flux sanguini, o sigui, de la sang que arriba en concret a una estructura que es diu hipocamp. L'hipocamp és una estructura molt petita que tenim al cervell i que, entre altres coses, té un paper molt important en la nostra capacitat de concentració, de memòria i d'aprenentatge. Per tant, encara que no ho sembli, el consum de marihuana, crònic o agut, pot fer que la nostra capacitat d'aprenentatge estigui disminuïda per culpa d'això. I les nostres imatges d'imatge molecular ens donen fe d'això, perquè tenim una comprovació objectiva i visual de que això realment passa així. Amb la cocaïna, doncs encara és més evident, i tant la crònica com l'administració aguda ens provoca disminucions globals del metabolisme de tot el còrtex del nostre cervell. Encara més amb l'heroïna, pot arribar a afectar a tot el còrtex, però sobretot comença per un hipometabolisme frontal bilateral. I bé, no us vull cansar amb això, però hi ha molts articles científics que parlen i que demostren aquestes alteracions metabòliques. Aquí he posat exemples d'alcohol i de cocaïna, però també d'altres tipus de drogues. I per acabar, fixeu-vos que el simple tabac, la nicotina, ens pot provocar alteracions demostrades per les nostres imatges moleculars, alteracions del metabolisme i de la perfusió del nostre còrtex cerebral. Fixeu-vos, les de baix són de metabolisme de l'oxigen, és igual, fixeu-vos en les d'aquí dalt. Això són imatges que ens estan demostrant quin és el flux sanguini del nostre cervell. Això seria un cas d'un pacient no fumador. Fixeu-vos, aquest cas el B és un fumador però que porta 12 hores d'abstinència. L'abstinència també ens provoca una alteració de la nostra perfusió cerebral. Però el tabac, l'efecte agut, fixeu-vos, aquest és el mateix pacient. 15 minuts després d'haver-se fumat una cigarreta,
com hi ha una alteració difusa per culpa de la nicotina, del metabolisme, del còrtex cerebral, i fixeu-vos com a mesura que passa el temps, ja són 60 minuts després d'haver fumat, i això ja quasi 2 hores després d'haver fumat. Al final es recupera, evidentment, però el simple fet de fumar-nos una cigarreta ens pot alterar el metabolisme de les nostres neurones. I això, la imatge molecular, ens dona una imatge, evidentment, ens dona, per tant, una prova objectiva de que això realment està passant en malalties mentals o en addicions, com pot ser simplement el consum del tabac. Per tant, per acabar, doncs dir-vos que les nostres tècniques d'imatge molecular, que són l'SPECT i el PET, doncs es donen això, una important informació que ens ajuda a conèixer molt millor tots els fenòmens moleculars i metabòlics que estan presents en diferents malalties mentals com les que us he presentat avui. I ja està, no us vull avorrir més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Se va enganxar molt bé. Què? Quan ha trigat? Ha quedat bé? La doctora Amparo García, soc metge nuclear al Servei de Medicina Nuclear de l'Hospital de la Vall d'Hebró, i en aquestes jornades tècniques sobre salut mental us parlaré una mica per sobre de el que oferim als que fem imatge molecular a les malalties mentals. Bàsicament, amb neuroimatge tenim dos tipus d'exploracions. Unes que són estructurals o anatòmiques, com poden ser el TAC i la ressonància, on bàsicament el que veiem és això, l'estructura dels òrgans i l'anatomia, en aquest cas, del cervell. I després tenim les exploracions funcionals, que són les que fem a medicina nuclear, que són la tomografia per emissió de fotons únics, el que coneixem per l'SPECT, o la tomografia per emissió de positrons, que és el que coneguem per PET. No és del tot això cert, perquè en realitat la ressonància a vegades pot aportar una mica d'informació funcional, i nosaltres, amb l'SPECT i amb el PET, encara que bàsicament som funcionals, també en podem aportar una mica d'informació anatòmica, encara que la nostra resolució espacial no és tan bona com la que té el TAC o la ressonància. El cas és que amb les proves d'imatge molecular podem proporcionar una informació molt important i detallada sobre tots els processos metabòlics que esdevenen, en aquest cas, en el cervell. Per tant, aportem una visió funcional i fisiopatològica a la informació que ens donen les exploracions que són anatòmiques, no? Com la ressonància i el TAC. Per tant, nosaltres donem informació de la perfusió del cervell, en aquest cas, del seu metabolisme i, per tant, en definitiva, de l'activitat de les neurones de les diferents parts del cervell. Nosaltres, per tant, amb les nostres tècniques, tant amb l'SPECT cerebral com amb el PET cerebral, podem veure com és el metabolisme del cervell en condicions normals. També podem saber
com es comporta la neurona, les diferents àrees del cervell, davant de certs estimulacions, i el que avui ens toca més, com és la distribució de l'activitat neuronal en diverses patologies, com veurem més endavant. Per tant, amb les nostres tècniques d'imatge molecular, per una banda, podem comprendre molt millor totes les relacions que hi ha entre les àrees cerebrals, perquè al cervell, com sabeu, tenim moltes connexions intercerebrals. Això en condicions normals o en condicions patològiques. I a part, potser el més important és que podem localitzar en quines àrees en concret existeix un dany neuronal segons quina sigui la malaltia. I per tant, també podem ajudar, i de fet estem ajudant, a desenvolupar diferents estratègies terapèutiques que puguin fer-se servir per a aquestes malalties mentals. Com veureu més endavant, no parlaré de totes, però hi ha moltes malalties mentals en les que podem donar informació fisiopatològica, informació metabòlica, sobretot les primeres, les malalties neurodegeneratives, com pot ser l'Alzheimer i el Parkinson, que són les dues malalties neurodegeneratives més freqüents, però també en moltes altres patologies, fins i tot trastorns psiquiàtrics i, com veurem al final de tot, addicions a drogues i alcohol. Bé, només una mica de record històric. Nosaltres ja vam poder començar a donar informació sobre localització i metabolisme cerebral ja als anys 40, ¿vale? Amb unes tècniques llavors molt rudimentàries, però ja que començaven a donar certa informació que no hi havia cap altra prova d'imatge que pogués donar en aquell moment. Als anys 60, per la medicina nuclear, van ser molt importants perquè és quan es va descobrir el tecneci. El tecneci, pels que no ho sabeu, és l'isòtop per excel·lència que fem servir els metges nuclears per fer gammagrafies. I aquest isòtop és ideal per les seves característiques d'energia, per la seva mida mitja, per poder obtenir imatges de qualsevol part de l'òrgan. Segons amb què, ja ho veurem més endavant, marquem aquest tecneci, doncs podrem estudiar diferents òrgans, el ronyó, el fetge, la tiroides o en aquest cas el cervell. Per tant, el descobriment del tecneci a l'any 63 doncs va ser molt important per nosaltres. I, per exemple, en aquest article del 74 podem veure un estudi on podem veure com és la perfusió cerebral amb aquest radioisòtop en concret. Què passa? Que als anys 70 va sorgir la tomografia de transmissió, el que coneixem per TAC, una mica més tard va sorgir la ressonància, aquestes proves que he dit al començament, que són bàsicament estructurals i anatòmiques, i clar, tenien molta més resolució que les nostres. En aquell moment nosaltres només podíem fer servir imatges planars, bidimensionals, amb la qual cosa sí, donàvem informació metabòlica, però poca cosa més. I per tant vam estar uns anys que podíem aportar gairebé poc a el que és la neuroimatge. Però, per sort, als començaments dels 80 van començar a tenir gammacàmeres que podien rotar al voltant del pacient i, per tant, obtenir tomografies. I als anys 90 va sorgir el PET, la tomografia per emissió de positrons. Per tant, van poder començar a complementar la informació anatòmica que dona les tècniques com el TAC i la ressonància amb la nostra informació metabòlica. Bé, no vull ser molt pesada amb qüestions físiques, però com a metge nuclear alguna cosa he de dir. Aquí només us presento a l'espectre de radiacions. Com veieu, les dues radiacions que tenen més longitud d'ona són els rajos X i els rajos gamma. Els rajos X és el que es fa servir al TAC, els rajos gamma és el que fem servir als nuclears per al diagnòstic per imatge. Aquestes dues radiacions, què tenen d'especial? Que són ionitzants. Són radiacions que són capaces d'arrencar electrons de l'àtom. Quina diferència hi ha? Doncs que els rajos X provenen de l'escorça de l'àtom, mentre que nosaltres, els rajos gamma, provenen del nucli de l'àtom. I és per això, precisament, que la nostra especialitat es diu medicina nuclear, no? Perquè fem servir, en diagnòstic, fem servir rajos gamma que procedeixen del nucli de l'àtom. També fem servir rajos beta i rajos alfa, que també venen del nucli, però en aquest cas només serveixen per fer teràpia, no per fer diagnòstic per la imatge. Bé, què ens caracteritza als metges nuclears, a la medicina nuclear, o sigui, a la imatge funcional i metabòlica respecte a la radiologia? Doncs que en el nostre cas
és una condició imprescindible que hem d'administrar un radiofàrmac al pacient. El que he dit abans, no? Hem d'administrar un radiofàrmac que, segons quin sigui, ens permetrà estudiar la funció, el metabolisme de diferents òrgans, en aquest cas del cervell. O sigui, si nosaltres no administrem aquest fàrmac, quan poséssim el pacient sota les nostres càmeres, no veuríem res, perquè en el nostre cas no és com a la radiologia, que són els equips els que emeten la radiació, sinó que en el nostre cas són els pacients els que els hem administrat aquest radiofàrmac, els que emetran la radiació i, per tant, els nostres equips són simplement detectors d'aquesta radiació que prové del pacient. Un apunt només físic, tenim dos tipus diferents de radiofàrmacs. Al final, el que detectem sempre són rajos gamma, però els radiofàrmacs que fem servir poden emetre directament fotons, rajos gamma, o poden emetre positrons. Quan la nostra emissió és de fotons, de rajos gamma, quan el nucli inestable vol passar estable, quan es vol equilibrar, doncs emet la radiació. I aquesta radiació és un únic fotó en cada desintegració, un fotó únic que, segons quin sigui el radiofàrmac, doncs serà de diferent energia. I això és amb el que fem el SPECT, la tomografia per emissió de fotó únic. En canvi, els radiofàrmacs, que són emissors de positrons, els positrons són una partícula que gairebé és la contrària, diguéssim, de l'electró, en quan es troba un electró s'aniquilen i llavors surten dos fotons, dues radiacions gamma. Per tant, l'adquisició en aquest tipus de radiofàrmacs és per coincidència. Detectem a la vegada dos fotons, no com aquí en l'ESPET, que només detectem un fotó cada vegada. Doncs bé, amb aquests emissors de positrons és amb el que fem el PET, que el PET és això, la tomografia per emissió de positrons. Aquí us presento simplement una gamma càmera amb la que fem ESPECT cerebral i aquí us presento un tomògraf PET amb el que fem PET cerebral. Abans de parlar de lo que veiem, de la informació que podem donar a les diferents malalties mentals, doncs jo crec que convé recordar una mica o dir-vos, si no ho sabeu, com és el nostre cervell normal. Això són estudis ESPECT, són estudis de perfusió i de metabolisme cerebral. El primer que us volia dir és que el nostre cervell, quan naixem, no s'assembla en res al cervell de l'adult. És un cervell molt immadur. Quan acabem de néixer, els neonats, tenim un còrtex cerebral molt inactiu. De fet, l'actiu, que aquí seria el que es veuen amb colors que nosaltres diem calents, que són més vermells, els nadons només tenen activat el que és el còrtex que es diu sensorimotor. Però tenen moltes àrees que estan molt inactives. A mesura que anem creixent, el nostre cervell va madurant, se van activant diferents àrees, el metabolisme de diferents lòbuls corticals va augmentant i això no s'acaba de completar fins que no tenim 2 anys. Imagineu-vos, en els 2 primers anys estem fent un procés continu de maduració cerebral. I no és fins als 2 anys que ja tenim un cervell més o menys semblant al de l'adult. D'acord? Llavors aquí podeu veure, doncs, aquesta maduració i aquesta activació progressiva de diferents lòbuls corticals cerebrals. Però això igual passa quan envellim. Quan envellim és al revés, eh? Quan nosaltres a vegades diem que els iaios són com nens, doncs no estem dient cap mentida, perquè realment el nostre cervell ja als 40 anys comença a envellir-se, comença a tenir àrees que comencen a desactivar-se, a tenir de forma normal i fisiològica, menys metabolisme. Això passa i a mesura que passa el temps anem perdent més activitat fins que als 80 anys tenim un cervell que metabòlicament és bastant semblant al que havíem vist en el nadó. Per tant, podem dir que tenim com una mena de cicle, no? De vida del nostre cervell i de la nostra activitat metabòlica. Tot el que acabo d'ensenyar són imatges d'ESPECT cerebral, d'aquesta emissió de fotó únic, i aquí tindríem un exemple del que veiem amb el PET. Amb el PET fem servir diferents radiofàrmacs que emeten positrons, en aquest cas la FDG, que és la fluorodesoxiglucosa, que precisament ens ensenya el metabolisme de la glucosa que presenta el cervell, que és molt alt. Per tant, el normal en aquest cas és veure molta activitat al cervell. Aquí tenim, per exemple, un exemple de com veuríem una imatge amb PET, amb PET amb FDG, d'un cervell normal,
on veiem tot el que és el còrtex, i en canvi les zones subcorticals, amb aquest tipus de traçador, les veiem més fredes, més blavoses o verdes fins i tot. Això són zones poc actives, mentre que el còrtex són zones molt actives. Bé, una altra cosa que també ens ha ajudat a comprendre el que després veiem a les malalties mentals és que nosaltres podem fer espec cerebral després de fer segons quin tipus d'estimulacions i veure exactament quines parts del nostre còrtex cerebral s'activen. Per exemple, aquí teniu exemples d'un radiofàrmac que ens està ensenyant quines parts del nostre cervell estan activades quan, per exemple, parlem, o quan sentim música, o quan fem les dues coses a la vegada. Quan nosaltres fem aquesta prova, els espectres cerebrals o els PET cerebrals, convé que el pacient estigui sense estímuls ni sonors ni visuals, precisament per això, perquè en condicions basals volem que no hi hagi cap zona del cervell que estigui activada. Perquè sabem que quan s'activen segons quines zones, amb segons quins estímuls, doncs podríem tenir zones que captessin més, que ens podrien donar origen a errors, no? I això per què és així? Perquè nosaltres, quan administrem el radiofàrmac, per exemple, amb l'ESPEC fem servir sobretot aquests dos, l'HMPAU i l'ECD. Quan nosaltres administrem el radiofàrmac, aquest immediatament va al cervell, passa la barrera hematoencefàlica i se'ns fixa a les nostres neurones. Què passa? Que encara que nosaltres fem la imatge al cap de minuts o fins i tot d'hores, la imatge que estem veient és precisament la imatge de com era l'activitat cerebral en el moment que hem injectat. Per tant, si en el moment que hem injectat el pacient estava escrivint, quan fem l'ESPEC podrem veure quines àrees del nostre còrtex cerebral s'estimulen quan escrivim, o quan fem una divisió, una multiplicació, un càlcul matemàtic, o fins i tot quan ens fan acupuntura i ens provoquen un dolor, o quan juguem a escacs, o quan, per exemple, posem un vídeo eròtic o li fem llegir una revista porno. O sigui que segons quin sigui l'estímul, amb les nostres proves d'imatge molecular podem veure quines són concretament les àrees del cervell que s'activen. D'acord? Això que ens ha permès? Això ens ha permès al llarg dels anys veure cada una de les nostres parts del còrtex cerebral, de la substància gris, doncs, en quines funcions s'intervenen. Per exemple, el còrtex frontal intervé en el control d'impulsos, en l'empatia, en la visió. La gent, per exemple, que està molt desinhibida és perquè potser té patologia al frontal. O els lòbuls temporals doncs, intervenen en el llenguatge, en la memòria i en la lectura. O els parietals en el processament espacial. O sigui, cada una de les parts del nostre còrtex intervé en una sèrie de funcions. I això, entre altres coses, ho podem saber gràcies a les imatges moleculars i metabòliques que donem a medicina nuclear. I això també ens ha permès veure que determinats patrons de conducta s'associen a determinats patrons de captació, bé d'hipercaptació o bé d'hipocaptació. Per tant, doncs, per exemple, una persona que tingui un trastorn mental que li produeixi un patró compulsiu, doncs veurem que tindrà un augment de l'activitat, en concret del que es diu el cingle anterior del còrtex. O, per exemple, una persona molt impulsiva, molt desinhibida, el que deia abans, doncs veurem que tindrà una baixa activitat del que és l'escorça frontal, l'escorça més anterior del cervell. O sigui que això ens permet saber, en diferents malalties mentals que es caracteritzen per una sèrie de patrons conductuals, quines són les àrees que s'acostumen a alterar en el seu metabolisme. I passem, per tant, ja a parlar de quina és la informació que podem donar amb la imatge molecular en les diferents malalties mentals que poden existir. Segons quina sigui la malaltia, es pot manifestar tant per absències de captació dels nostres radiofàrmacs o per hipocaptacions o al revés, per hipercaptacions, com veurem, per exemple, en el cas de l'epilèpsia. Llavors, tant si és amb espec cerebral com si és amb PET cerebral, amb els diferents radiofàrmacs que tenim, que tampoc ara us diré, són molts, us diré quins són els més importants, doncs podrem estudiar aquestes distribucions, aquests patrons que ens ajuden a fer diagnòstics i ajudar a comprendre molt millor el que són les malalties mentals. Començaré parlant de les demències. Les demències són potser, dintre de les malalties neurodegeneratives,
les més freqüents de causes de trastorn mental. Tenim tres que són les més importants: la malaltia d'Alzheimer, la demència frontotemporal i la demència de cossos de Lewy. Anem a començar per la demència d'Alzheimer. La demència és una paraula que vol dir simplement privat de la ment. I sabem que la demència, i sobretot l'Alzheimer, que s'ha considerat com l'epidèmia del segle XXI, realment és un trastorn cognitiu que pot arribar a ser greu i que pot tenir moltes repercussions personals, familiars i socials. Evidentment, el diagnòstic de certesa d'una malaltia d'Alzheimer es fa amb necròpsia, es fa una vegada el pacient s'ha mort i se li fa una biòpsia del cervell, no? Però nosaltres, amb els nostres SPECs i PETs cerebrals, podem dir si un patró és normal o si té un patró, per exemple, aquest patró característic. Veieu, les parts vermelles són les parts normals, diguéssim, les que tenen un metabolisme normal cortical cerebral, i en canvi les parts més blavoses són les que tenen alteració metabòlica. Doncs en el cas de l'Alzheimer és molt típic tenir aquesta hipoactivitat, aquesta hipoperfusió o hipometabolisme de les àrees temporoparietals posteriors. Per tant, quan veiem això, encara que no és un diagnòstic de certesa com pot ser una necròpsia, podem dir que és un patró molt característic de la malaltia d'Alzheimer. Una pinzellada de la malaltia d'Alzheimer. Sabeu que una de cada 10 persones de més de 65 anys acabaran tenint una malaltia d'Alzheimer. Penseu que cada 3 segons es diagnostica un nou cas en el món, que és una malaltia que pot durar entre 7 i 15 anys i que, per tant, com he dit abans, pot tenir repercussions molt importants en la persona en si que té la malaltia, però també molt en la família i en la societat en general. Que penseu que Espanya és el tercer país del món amb més prevalència de malaltia d'Alzheimer i que el cost per pacient és d'uns 32.000 euros a l'any. O sigui que és una malaltia que realment té una repercussió molt important a la nostra societat. És una malaltia que, sobretot, es caracteritza per una pèrdua de memòria lentament progressiva i això és per una neurodegeneració. És una malaltia neurodegenerativa. Se sap encara molt poc de l'Alzheimer, no és encara una malaltia que es pugui curar ni tan sols es pot prevenir, però sí que se sap molt de la seva fisiopatologia, del per què esdevé la malaltia d'Alzheimer. I bàsicament és perquè hi ha un dipòsit, per una banda, d'una cosa que es diuen plaques d'amiloide, i per una altra d'unes proteïnes, en concret de la proteïna tau. En el còrtex normal cerebral no tenim aquestes substàncies depositades, mentre que en la malaltia de l'Alzheimer sí. I precisament són aquests dipòsits els que fan que es desenvolupi la malaltia. És amb el que comença. Si la malaltia d'Alzheimer comença amb aquests dipòsits d'amiloide, que potser poden precedir en anys a que es manifesti amb símptomes, però és amb el que comença. Després ja es degenera la neurona, però al començament l'únic que veiem són dipòsits de placa d'amiloide. L'Alzheimer representa més del 60% de les demències d'origen cortical, o sigui de neurodegeneració del còrtex cerebral, i per això són tan importants. I tant amb l'SPEC cerebral com amb el PET cerebral, que ens donen la mateixa informació quan el que volem estudiar és el còrtex, doncs podem veure fases incipients on només veiem aquest hipometabolisme d'una zona potser unilateral d'aquest còrtex temporoparietal posterior, però que a mesura que avança la malaltia es van afectant més àrees dels lòbuls corticals fins que al final, amb un estadi molt avançat de la malaltia, és quasi tot el còrtex el que presenta un hipometabolisme, una hipofunció. Mireu, aquí, per exemple, tenim el cas d'una imatge d'un individu normal amb aspecte cerebral. Aquesta seria la necròpsia de com és un cervell d'un individu normal. En canvi, en aquest cas, veiem el patró típic de l'Alzheimer amb aquesta hipoperfusió temporoparietal posterior, diguéssim, tot comença per la part de darrere del cervell, i com és un cervell d'un pacient que s'ha mort amb aquesta malaltia. Però, com us he dit, no només podem estudiar, com hem vist amb aquestes imatges, com és la funció i el metabolisme del còrtex, de la substància gris del nostre cervell, sinó que també, i en aquest cas ja només és en PET, no tenim radiofàrmacs d'SPET que mirin això, podem veure aquest origen primari de la malaltia, que són els dipòsits de placa d'amiloide. Tenim una sèrie de proves de PET que
amb uns radiofàrmacs que precisament es van a fixar amb aquestes plaques d'amiloide, ens permeten estudiar si el pacient és normal, és a dir, no tenim aquestes plaques en el còrtex, fixeu-vos aquí, veiem una activitat, però és una activitat subcortical. Lo normal és no tenir plaques d'amiloide en el còrtex. En canvi, a la malaltia d'Alzheimer, tenim tot el còrtex que ens pot captar en més o menys medida. Tenir aquest patró és molt característic de la malaltia d'Alzheimer. Poden haver-hi més malalties que provoquin dipòsits de plaques d'amiloide, però el que és segur és que si a un pacient que té un deteriorament cognitiu li fem aquest PET i veiem això, si no veiem plaques d'amiloide en el còrtex cerebral, podem dir que segur que no té un Alzheimer. Tindrà una demència o una malaltia neurodegenerativa d'una altra causa. Però si el PET amb amiloide no ens mostra aquestes plaques d'amiloide, és que no té un Alzheimer. Aquí ho podem veure en tridimensional, un dipòsit normal d'aquest amiloide en la subcortical, però no amb el còrtex, com ho podem veure amb un malalt amb Alzheimer. I aquí el mateix, un tall transversal del que seria un pacient normal, on veiem l'activitat subcortical, però no el còrtex, com ho veiem en aquest cas, que és el típic imatge d'un Alzheimer molt avançat. Aquí tenim, bueno, tenim diferents radiofàrmacs, tots, com veieu, són marcats amb 18 fluor, en aquest cas, i són diferents maneres de veure aquestes plaques d'amiloide en pacients que tinguin la malaltia. I aquí el mateix podem veure, no només que hi hagin aquestes plaques d'amiloide, sinó si afecten a pocs o a molts territoris. Evidentment, quan més avançada està la malaltia, més captació tenim en aquestes plaques d'amiloide. Bé, us presento la segona demència en freqüència de les malalties neurodegeneratives d'origen cortical, que és una demència que es diu de cossos de Lewy, perquè en aquest cas un senyor que es deia Lewy en el seu moment va descobrir que se dipositaven unes substàncies que va anomenar cossos de Lewy. Aquesta és una malaltia, la segona en freqüència, representa el 15-20% de les demències corticals, i té un patró molt característic. A part de tenir aquesta hipoperfusió temporoparietal que té l'Alzheimer, també té una hipoperfusió en el lòbulo occipital. Fa una imatge típicament... Ui. Una imatge típicament amb patró de ferradura. Com a data curiosa, si heu llegit el Quijote del Miguel de Cervantes, i veieu com són les característiques que el Cervantes ens diu de l'Alonso Quijano, doncs totes les seves, els seus símptomes, el més típic, el que tothom coneixem, són les al·lucinacions aquestes visuals que es pensava que els molinos de viento eren gegants, doncs precisament són símptomes que representen aquesta malaltia, a la demència de cossos de Lewy. I la tercera demència més freqüent cortical és aquesta altra, la frontotemporal, que és al revés que l'Alzheimer, no comença per darrere, sinó que comença per davant. Veieu que hi ha una hipoperfusió dels lòbuls frontals bilaterals. Bé, no només tenim les demències com a malalties neurodegeneratives, sinó que tenim altres malalties, com per exemple el que es diuen els síndromes parkinsonianos. La malaltia de Parkinson és la més habitual, però també tenim altres malalties que es comporten com si fos un parkinsonisme. Si veieu aquestes imatges, no s'assemblen en res en les que hem vist abans. Abans el que estàvem estudiant era el metabolisme del còrtex, de l'escorça cerebral, de la substància gris. En canvi, amb aquestes malalties, com la malaltia de Parkinson, que també són neurodegeneratives, el que veiem és una alteració de la integritat, en concret d'una part molt concreta del cervell, que són el que es diuen els nuclis de la base. És el que es diu el sistema dopaminèrgic. Que això no és còrtex, sinó que és al revés, és substància subcortical. Fixeu-vos, el normal és veure aquests nuclis de la base, que bé, bàsicament són el caudado i el putamen, aquesta part rodoneta es diu caudat, i aquesta part de darrere, que té forma com de coma, és el putamen. El normal és veure'ls així. En canvi, amb una malaltia de Parkinson, on hi ha pocs receptors de dopamina en el que és la sinapsis neuronal, que és el que comunica a les neurones dintre del nostre cervell, fixeu-vos com els caudados es veuen molt poc actius en relació amb el que és normal, i aquí els putamens és que ni es veuen. Això és molt típic del Parkinson.
Això simplement és perquè veiéssiu com és aquest sistema dopaminèrgic. Té moltes estructures dintre del cervell, però bàsicament són aquestes dues, el caudat i el putamen. I tot això és perquè aquest radiofàrmac que nosaltres administrem en el pacient, com que s'assembla molt a la dopamina, doncs va precisament a aquests receptors que tenim a les sinapsis i que en aquestes malalties, com el Parkinson, estan amb una pèrdua de la seva integritat. O sigui, hi ha menys receptors de dopamina en aquestes malalties tipus Parkinson. Tenim molts radiofàrmacs, tant aquests són, per exemple, d'aspecte cerebral, tenim també de PET, com la F-DOPA, però tots es comporten igual, tots van a aquests receptors en les sinapsis, que com us he dit són les connexions que tenim entre les neurones. Com a l'Alzheimer, evidentment el diagnòstic de certesa sempre és per biòpsia, no? Per necròpsia. Però amb els nostres patrons doncs podem estar segurs de si un pacient que té, per exemple, una tremolor, és simplement una tremolor típica de la persona gran o és una tremolor perquè tens una malaltia de Parkinson. Si tu fas un aspecte d'aquest tipus i veus això, que tens una integritat d'aquests nuclis de la base i els veus molt bé, doncs pots estar segur que no té una malaltia de Parkinson. En canvi, si veus això, doncs és una malaltia de Parkinson segurament molt avançada. Perquè penseu que la malaltia de Parkinson, que és com la segona malaltia neurodegenerativa, en aquest cas no és d'origen cortical, però sí és d'origen cerebral, clar, fins que es diagnostica moltes vegades pot passar molt de temps. Quan hi ha la tríada clàssica de símptomes de gent que té moviments molt, molt, molt lents, amb molta tremolor de repòs i amb molta rigidesa, doncs poden passar molts anys fins que realment es diagnostica. En canvi, amb les nostres proves podem fer diagnòstics molt abans de que es presentin els símptomes o de que aquests símptomes siguin molt evidents. Això és una altra de les coses que ens diferencien de les tècniques d'imatge anatòmica o morfològica, perquè sempre les alteracions funcionals, les alteracions moleculars, les alteracions del metabolisme, en aquest cas del sistema cerebral, de les neurones, sempre precedeixen al dany estructural, al dany realment anatòmic que es pot veure amb un TAC o amb una ressonància. I bueno, aquí teniu diferents radiofàrmacs que podem fer servir. El típic del PET és la F-DOPA i el típic de l'ESPET és l'ioflopano o DATSCAN. I el que veiem doncs, és això, un patró de normalitat que ens descarta, en aquest cas, la malaltia de Parkinson, o un patró com aquest, amb una hipocaptació que ens està demostrant que hi ha molt poc receptor de dopamina i, per tant, que aquest sistema dopaminèrgic, la seva integritat està molt alterada. Hi ha altres malalties, com les atròfies multisistèmiques, la paràlisi supranuclear progressiva, bé, malalties més rares, que es comporten com si fos un Parkinson, però que en realitat no ho són. Llavors, bueno, no m'entendré, però els metges nuclears, segons diferents radiofàrmacs i segons diferents patrons de captació, doncs podem més o menys orientar de quin tipus de malaltia realment té el pacient. Si realment té un Parkinson o té símptomes de Parkinson, per exemple, perquè està prenent un cert medicament. Tot això és una informació molt important que poden donar les nostres tècniques d'imatge molecular. I també, igual passava amb les demències, segons diferents patrons de captació, doncs podem dir si ens sembla que té una malaltia, una demència tipus Alzheimer, o a vegades són demències que no són per causes neurodegeneratives, a vegades les demències poden ser vasculars, perquè hi ha microinfarts que es produeixen per accidents vasculocerebrals. Per tant, la imatge molecular, en tot el que és malaltia neurodegenerativa, ens pot donar molta informació. Altres malalties mentals, doncs per exemple l'epilèpsia. A l'epilèpsia és al revés. A l'epilèpsia, els focus que provoquen les crisis d'epilèpsia, generalment, si podem administrar el radiofàrmac just quan el pacient té la crisi, fixeu-vos, aquí el que veiem és al revés, un hipermetabolisme, una hipercaptació, una hiperactivació d'aquesta zona en concret, doncs en aquest cas del lòbul parietal, per exemple. En el cas de l'epilèpsia, clar, no sempre podem administrar el radiofàrmac quan el pacient té la crisi. Quan fem proves, tant d'ESPET com de PET, amb pacients amb períodes intercrisis, que es diu interictal, el que veiem és al revés, que aquestes zones que quan provoquen la crisi estan molt hiperactives, en condicions normals, quan el pacient no té la crisi, estan, diguéssim, com adormides i, per tant, també ens presenten
una hipocaptació, un hipometabolisme. I fins i tot podem fer fusió, això ho fem molt en imatge. Penseu que les imatges anatòmiques i les funcionals, les moleculars, es complementen, eh? I a vegades podem fer fusió d'imatges i localitzar perfectament, i per exemple en aquest cas, doncs, no sé, ajudar el cirurgià a saber què podria operar per curar aquest pacient de la seva epilèpsia. Molt bé, aquí us he posat abans tot un munt, aquí hi ha una llista, però poden haver-hi més malalties en les que la imatge molecular pot ser útil. Les més importants són les neurodegeneratives, l'Alzheimer, el Parkinson i l'epilèpsia, però fixeu-vos que hi ha moltes més. Hi ha algunes, com els tumors cerebrals, que ni mencionaré, perquè en això és molt més important la imatge anatòmica, la del TAC, la de la ressonància, però sí que us parlaré de moltes malalties mentals que són d'origen psiquiàtric o, a l'última part, d'addicions a droga i alcohol. Simplement uns exemples, perquè veieu, per exemple, l'esquizofrènia. L'esquizofrènia, que és una psicosi, doncs, tant amb els estudis d'ESPET com amb els estudis de PET hem vist que el que tenen característicament és una disminució del metabolisme del còrtex prefrontal. Aquí veiem, per exemple, un cas d'ESPET normal i de 4 pacients esquizofrènics, on poden arribar a tenir, quan són ja molt crònics, alteració de qualsevol part del còrtex cerebral, però principalment és una disminució d'aquest metabolisme del còrtex prefrontal, de la part, diguéssim, de davant del cervell. En canvi, en malalties com, per exemple, els TOCs, els trastorns obsessius compulsius, aquestes persones que han de comprovar-ho tot, aviam si ho han fet, doncs aquí al revés. Igual que en l'esquizofrènia veiem una hipoperfusió, un hipometabolisme, eren zones més blavoses, més fredes, aquí al revés, aquí ho veiem, un augment del metabolisme prefrontal, que és molt característic d'aquesta malaltia mental en concret. Altres malalties mentals de nens i d'adolescents, per exemple, el trastorn del dèficit d'atenció i hiperactivitat. Doncs en aquest cas podem tenir alteracions de les dues coses, tant del còrtex, com hem vist a les demències, com dels ganglis de la base, com hem vist al Parkinson. I en pacients amb aquest trastorn de dèficit d'atenció, doncs podem veure que tenen nivells baixos de dopamina en aquests nuclis de la base i que a part poden tenir hipoperfusió de diferents zones del còrtex cerebral, sobretot dels lòbuls temporals cerebrals. Més malalties, per exemple, l'autisme. L'autisme dels nens també s'ha vist que hi ha una afectació important d'aquest metabolisme i d'aquesta perfusió del còrtex del cervell. Poden afectar-se moltes àrees, però sobretot les àrees medials del còrtex temporal o fins i tot la perfusió del cervell. L'anorèxia mateix, encara que no us ho sembli, als pacients anorèxics poden haver-hi alteracions focals o difuses del metabolisme cerebral, que després es pot recuperar, però que mentre dura l'anorèxia poden tenir després repercussions a l'hora de trastorns de conducta o de símptomes. I per últim, ja per acabar, parlaré una mica perquè veieu quina és la repercussió que poden tenir certes addicions en el nostre metabolisme cerebral. Tant consums crònics com fins i tot administracions agudes d'una d'aquestes drogues. Aquesta és una diapositiva molt típica on es veu, aquí al mig tenim un cervell, això són imatges d'ESPET cerebral però ja reconstruïdes de forma tridimensional. Aquest seria un cervell normal vist per damunt, aquest seria vist per sota. En canvi, fixeu-vos, un adult relativament jove, 38 anys, que porta 17 anys consumint molt d'alcohol, mireu com té el cervell. O un jove de 24 anys, després de 2 anys d'un freqüent ús de cocaïna. Mireu com té el cervell. Això és que el metabolisme el té molt alterat. O aquest altre, de 28 anys, 8 anys prenent metadona. Mireu com té el cervell. O un jove de només 16 anys, però que porta 2 anys fumant porros, fumant marihuana, com també té, no tant, però també té alteració del metabolisme cerebral. Exemples més concrets, per exemple, en l'alcohol. Tampoc cal ser un alcohòlic important. Amb un anulisme moderat ja podem veure alteracions lleus o moderades, però alteracions del nostre metabolisme, del nostre còrtex cerebral, de la nostra matèria gris.
Aquí tenim casos, per exemple, això, de la marihuana. Un noi de 18 anys que cada dia fumi un porro, doncs pot tenir alteracions. Clar, quan és molt crònic, cada vegada s'alteren més àrees del cervell. Però quan no és tan crònic, tot comença per, s'ha comprovat, per una disminució del flux sanguini, o sigui, de la sang que arriba, en concret a una estructura que es diu hipocamp. L'hipocamp és una estructura molt petita que tenim al cervell i que, entre altres coses, té un paper molt important en la nostra capacitat de concentració, de memòria i d'aprenentatge. Per tant, encara que no ho sembli, el consum de marihuana, crònic o agut, pot fer que la nostra capacitat d'aprenentatge estigui disminuïda per culpa d'això. I les nostres imatges d'imatge molecular ens donen fe d'això, perquè tenim una comprovació objectiva i visual de que això realment passa així. Amb la cocaïna, doncs, encara és més evident, i tant la crònica com l'administració aguda ens provoca disminucions globals del metabolisme de tot el còrtex del nostre cervell. Encara més amb l'heroïna, pot arribar a afectar a tot el còrtex, però sobretot comença per un hipometabolisme frontal bilateral. I bé, no us vull cansar amb això, però hi ha molts articles científics que parlen i que demostren aquestes alteracions metabòliques. Aquí he posat exemples d'alcohol i de cocaïna, però també d'altres tipus de drogues. I per acabar, fixeu-vos que el simple tabac, la nicotina, ens pot provocar alteracions demostrades per les nostres imatges moleculars, alteracions del metabolisme i de la perfusió del nostre còrtex cerebral. Fixeu-vos, les de baix són de metabolisme de l'oxigen, és igual, fixeu-vos en les d'aquí dalt. Això són imatges que ens estan demostrant quin és el flux sanguini del nostre cervell. Això seria un cas d'un pacient no fumador. Fixeu-vos, aquest cas el B és un fumador, però que porta 12 hores d'abstinència. L'abstinència també ens provoca una alteració de la nostra perfusió cerebral. Però el tabac, l'efecte agut, fixeu-vos, aquest és el mateix pacient, 15 minuts després d'haver-se fumat una cigarreta, com hi ha una alteració difusa per culpa de la nicotina, del metabolisme, del còrtex cerebral, i fixeu-vos, com a mesura que passa el temps, ja són 60 minuts després d'haver fumat, i això ja quasi 2 hores després d'haver fumat. Al final es recupera, evidentment, però el simple fet de fumar-nos una cigarreta ens pot alterar el metabolisme de les nostres neurones. I això, la imatge molecular, ens dona una imatge, evidentment, ens dona, per tant, una prova objectiva de que això realment està passant en malalties mentals o en addicions, com pot ser simplement el consum del tabac. Per tant, per acabar, doncs dir-vos que les nostres tècniques d'imatge molecular, que són l'SPECT i el PET, doncs es donen això, una important informació que ens ajuda a conèixer molt millor tots els fenòmens moleculars i metabòlics que estan presents en diferents malalties mentals com les que us he presentat avui. I ja està, no us vull avorrir més. Moltes gràcies per la vostra atenció. Se va enganxar molt bé. Què? Quan ha trigat? Bé. Ha quedat bé?